La papa, la pot no portar-la. Si si no necessites? No, no, no. La puc sempre necessitar. Sempre. Sempre. No hi ha cap paraula que... Va. Tenim en compte que aquí hi ha 5 tipus de caselles. Val? Hi ha les caselles, diguem, que són les normals, que no hi ha cap tipus de premi. Ja els hi queda el seu valor facial, el valor facial de la lletra. El sumo en aquest, no? Sí. Jo poso 18, 18. Ai, no, és aquí. No, 18, 18, jo poso. Tres lletres, t'hauràs d'agafar-ne tres. Ah, després de comptar... Després de... Eh? Recorda'm quin és aquest premi. Ah, el mateix color. És el mateix. Doble de paraula. La segona, quina vols dir que és la segona? La segona és fer una paraula que a més a més, de rebot... Va, sí. No sé... Arreplegar-se, no sé, arreplegueu, no? Perquè seria arreplegar.